Hola, molt bon dia. Estem just a tocar de la cartoixa d'Escala Dei, però us ensenyarem una cosa que hi ha, això, just a tocar i molt interessant. Aquí darrere tenim l'arbre de l'amor. L'arbre de l'amor diuen que és l'arbre on s'hi va penjar Judas. Això és un tema que ara no ens ocupa, però que és prou també interessant i divertit. Divertit, entre cometes. Allà tenim un cedre de l'Olíban. Aquí tenim un castanyer de les Índies. Aquí tenim un tiler. I allà tenim plataners i unes quantes persones que es miren... La Masia de la Pietat, que és el que parlarem ara mateix. Masia de la Pietat, segle XVII, i es veu que el prior de la Cartoixa va esdevenir bisbe d'Urgell i va dir, oi, m'agrada tant a mi el priorat, que no va voler deixar de venir. I és clar, com que ja sabeu que això de l'austeritat i la pobresa de vegades no casa gaire amb l'Església, es va fer aquesta residència d'estiu per venir tots els prelats catalans a remenar-se, anava a dir la xona, és igual, a prendre el sol i a no fotre pal a l'aigua per venir a passar els estius al priorat i res, mira com anava tot, què us sembla? Bé, m'hi he passat o què?